Comencem la crònica esportiva del cap de setmana parlant de futbol. Nova victòria pel Cardedeu, que s'endú tres punts importants cap a casa. Primera part amb domini total dels cardedeuencs, que tot i les moltes ocasions no van aconseguir obrir el marcador fins al minut 44 amb un gol de falta de Gerard Bertran, màxim golejador de la Lliga. A la segona part, Paito va aconseguir fer el segon dels cardedeuencs, però a partir d'aquell moment els de Terrassa van agafar el domini del partit i van escurçar el marcador amb un gol de David Cordon. Amb l'1-2 definitiu, els cardedeuencs es col·loquen en quarta posició de la classificació, a només dos punts del líder. Diumenge toca rebre el castellà al municipal de Cardedeu, equip que arriba amb molt optimisme després d'haver guanyat els líders de la classificació. Bones notícies també pel bàsquet, que guanya a domicili al Montmeló per un ajustat 53 a 58. Victòria important pels cardadeuencs, que els fa pujar dos llocs a la classificació i els col·loca a desens després d'aquesta sisena jornada. El cap de setmana toca rebre els de Teillà, partit que es preveu difícil contra els cinquens classificats. Jornada important si l'equip no vol despenjar-se dels llocs centrals de la classificació. Pel que fa a futbol, sala doble victòria pels dos equips sènior del club, Contundent victòria pel que fa a l'equip femení, que es va imposar 7 a 1 contra el Palafolls. Destacades intervencions de Laia Herbes i Judit Casas, amb dos gols cadascuna. Gols també de Meritxell Moragas i el Nacabot, més un del Palafolls en pròpia porta, que van deixar el 7 a 1 definitiu i que puja les l'esquerra de Huenques fins a la quarta posició. Victòria també per l'equip masculí, que guanya per la mínima el Santa Perpètua. Ajustat 3 a 2 amb gols de Gejúndez, Espinar i Miguel Blancafort. Victòria que col·loca els cardadeuencs en la vuitena posició de la classificació, just abans d'enfrontar-se al difícil partit de dissabte contra l'Iris Badalona, primers classificats de la Lliga. I victòria també pels nois d'en Vol que es consoliden al primer lloc de la classificació. 23 a 29 al camp del Sarrià, en un partit on els cardedeuencs segueixen demostrant les seves opcions en aquesta lliga. En el cas de l'en Vol femení, empat contra el Vilanova, que les fa baixar de la segona fins a la quarta posició. I nova derrota per l'equip de voleibol que va perdre 0-3 contra l'Ametlla del Vallès partit d'encaix dur que deixa les de Huenques penúltimes de la classificació amb un sol punt per sobre del Terrassa. El proper partit toca visitar el Sabadell B al camp de les Naus, un partit que es preveu intens contra les sisenes classificades i que podria suposar el gir esperat que necessita l'equip per encarar la Lliga. I bon inici de Lliga per l'equip de Horsbol, que tot i els recents canvis, comença amb una contundent victòria per 10 a 6 contra l'Alforges i es situen primers a la classificació. Menys sort per l'equip femení, que cau 6 a 4 contra el Banyoles i enceten la Lliga en la quarta posició de la classificació.